El proper diumenge tindrà lloc a Balaguer la tradicional diada de colles sardanistes, un dels actes més consolidats de la festa major de la capital de la Noguera. Enguany, però, comptaran amb uns convidats ben especials. Es tracta d'un grup de prop de 40 alumnes de l'Escola Pia. Al principi penses, oi, a veure com ho agafaran, no, els nens, perquè al final són ells els protagonistes. I la veritat, la valoració és molt positiva. Vull dir, tenen moltes ganes, estan molt contents, i el fet de sortir a Balaguer al concurs, que és un concurs molt important, doncs els ha animat, no, a participar. De participar perquè l'any passat ens vam passar molt bé fent sardanes en grup i amb la nostra classe, i aquest any, ja que ens han convidat a veure si podíem fer el concurs amb ells, m'agradaria tornar a ballar sardanes. A mi també m'ha agradat molt perquè si no s'ho passem tan bé com no s'ho passem aquí als assajos, jo crec que ens ho passarem genial. I és que enguany, sota el nom de creativitat, des de l'escola han apostat per una nova matèria, que s'ofereix a alumnes de tercer i quart, i que inclou disciplines com la sardana o el teatre. Sigui una assignatura no només la part pràctica, sinó també la part teòrica, com pugui ser història, com pugui ser el fet de comptar-la i repartir-la amb les matemàtiques, com pugui ser amb educació física amb equilibri, amb psicomotricitat, que pugui ser una assignatura també de llengua, estudiar més les poesies, els textos que parlen de la sardana, els autors. Aquest dimarts ha tingut lloc el darrer assaig, mentre que, tenint en compte la bona acollida que ha tingut aquesta primera edició, ja s'està pensant en donar continuïtat als tallers.